El proper dilluns 25 de novembre, un grup format per 6 presidents de comunitats de veïns d'Olot, el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, l'Ajuntament d'Olot i l'Oficina Local d'Habitatge d'Olot organitzen la segona trobada de presidents i referents de comunitats de veïns de tota la ciutat que es durà a terme a la sala del Turín a les 7 del vespre. Aquesta trobada està oberta a tots els presidents i persones referents de comunitats de veïns de la ciutat i es compta amb la col·laboració de 6 administradors de finques. Aquesta trobada de presidents de comunitats de veïns és una experiència innovadora a la ciutat, és a dir, no tenim coneixement que en cap altre lloc de Catalunya es faci una trobada d'aquest tipus, i sí que vam descobrir amb força sorpresa per part nostra l'any passat quan vam organitzar la primera, que bé, que moltes vegades doncs consultem les coses a les associacions de veïns, que per descomptat també tenen una part de representativitat important del que passa en els barris de la ciutat, però que també hi ha una feina molt directament relacionada amb la cohesió, amb la bona convivència, que és aquesta feina a vegades anònima que fan els presidents d'una escala, els presidents d'una comunitat de veïns. La trobada l'hem organitzat 6 presidents de diferents barris de la ciutat, i bueno, s'ha organitzat, només s'ha estat reunint durant 2 mesos, si fa no fa, i cada setmana per parlar de com faríem aquesta trobada. La trobada està dirigida en 3 parts. La primera serà la presentació per part de la gent, donant la benvinguda als presidents. En segon lloc, farem a 7:15. Reunirem els presidents perquè puguin parlar de les seves problemàtiques dintre de les escales i entre tots pues, mirar de trobar pues, les solucions que hagi pogut haver-hi entre ells o no. I en tercer lloc, pues, la clausura del cap de l'acte, que es farà puntualment a 8:45. Té com a finalitat reconèixer la gran tasca que de manera voluntària i desinteressada desenvolupen en el dia a dia dels blocs de països on viuen, i és que, sense aquesta figura i el seu treball constant, indispensable per la cohesió i convivència a l'escala, els habitatges en els quals vivim serien molt diferents als que coneixem. Recordar-vos també que l'any passat va ser ja la primera, aquest any era la segona trobada, en la qual va haver-hi 108 inscrits, va quedar tothom molt sorprès perquè va ser va ser inesperat. Trobar tanta gent, o la gent no s'ho pensava. La trobada està encarada a dir que volem que sigui un espai per entre els presidents puguin xerrar entre ells, explicar les seves vivències i bueno, exposar les dificultats que han tingut, i més aviat està encarada aquest any de cara a veure si algú president ha pogut trobar alguna solució que poder l'ha trobat senzilla de fer i uns altres presidents l'ha trobat més complicada, i està encarada d'això, més aviat a trobar solucions de la problemàtica de tots, que més o menys hi ha 5 o 6 problemes que són comuns. Sorolls, neteges, sorolls tant a dintre de les vivendes com a fora, el que representa el barri, neteja d'escales, problemes de morositat, que avui dia són molt puntuals, però bueno, n'hi ha de casos, i bueno, més que res són això.